Hola, me dic Maria. Anem a cantar una cançó de la Creu de Sol. Una orella punxeguda amb valentia pastor, a casa hi ha un patinet i li diuen Creu de Sol. Una orella punxeguda amb valentia pastor, a casa hi ha un patinet i li diuen Creu de Sol. Aquest instrument està en aquesta capsa tan petita que ara veureu, però és un instrument molt gran, tan gran, que té cap, cos i peus. Aquí dintre tot això. Sí? Mira, anem a deixar aquí la capseta i anem a veure de quin instrument es tracta. Bueno, alguns estan fent trampa, perquè com ja han llegit el programa del Dia de la Música, Ha vingut alguna vegada a l'escola aquest instrument? No. La flauta travessera. És la flauta travessera i és diferent a la flauta dolça que tocàvem a la classe perquè es toca de través. I té 3 parts. Mira, anem a treure. Aquest és el cap. Pel cap bufem. Sí? Ella bufarà perquè sonin les notes. Pel cos tenim tots aquests botonets que faran que sonin les diferents notes. Sí? Muntem el cap i muntem el cos. Això ja sembla la flauta travessera. I ens falten els peus. Mare meva, quin instrument més llarg. Què us sembla la flauta travessera? Aixeca't, mare, aixeca't, carinyo. Com sona la flauta travessera? El que passa és que la Mar porta molt poquet fent flauta travessera. Llavors, avui ens tocarà 3 notes. Quines notes? Do, re, mi. El do, el re i el mi. I per això li hem de treure una part. Quina part traiem? Traiem el cos. Hola, Enric Adriani i avui tocaré la del Rei León. Espero que us agradi.
Molt bé. Em dic Gerard, soc de 5è B i avui cantarem Llums de mitjanit. Jo soc Daniela. No som estels, anem més enllà, cridant els quatre vents que s'anirem, teixint les nostres veus sota el cel. On va de vida, imagina que gira el canó i recorda el canó.
Maria i també tocaré una cançó de rock que a mi m'agrada i espero que us agradi. Aquesta cançó es diu Smell Like Teen Spirit de Nirvana i aquest grup ha tingut unes quantes cançons molt famoses i aquesta és la que he escollit per fer-ho. Atenció, que aquesta cançó té molt de ritme, eh?
però no una guitarra clàssica com la que tenim per allà que després ens explicarà el Biel. És una guitarra elèctrica. Perquè funcioni li haurà de posar l'endoll. Et presentes? Us presenteu, equipo? Bon dia, em dic Walter i avui farem una cançó que se titula Seven Nation Army amb el Marc. Tots junts. D'acord? Hola, em dic Malak, soc de 6è B i avui us cantaré Hola Ron de Vida Rodrigo. Molt fort. Vinga, un aplaudiment. From the guy who told me I was a star. Had the doubt in my head in the dark. And he's perfect on paper, but he's lying to my face.
Really think that I'm the kind of girl who needs to be saved. There's one more voice from my past. We fell in love, but it didn't last. 'Cause the second I figured out, it pushed me away. And I won't fight for love if you won't meet me halfway. And I say that I'm through, but this song's still for you. All I want is love that lasts. Is all I want, too much to ask. Is it something wrong with me? All I want is a good guy. My expectations far too high. Try my best, what can I say? All I have is myself at the end of the day. So and I miss the days when I was young and late. I thought the perfect guy would come find me. No happier after it comes so easily. All I want is love that lasts. Is all I want, too much to ask. Is it something wrong with me? All I want is a good guy. My expectations far too high. Try my best, what can I say? All I have is myself at the end of the day. And all I want is for that to be okay. Garea amb l'Aurora, una cançó molt coneguda que és un perfecte.